farem un repàs de tots els pobles del Prat i la baronia que estan presents en aquests moments. Els Moines, Pedreguà, Benetredrà, Castelló de Rugat, Gandia, la Font de Carròs, la Vall de la Guinea, Oliva, Ordo, Pedro, Rafael Bufet, Real de Gandia, Xeraco, Xeresa, Xàtiva i de la baronia de Torís. Benvinguts i gràcies per la vostra presència. Entre continuïtat i modernitat han creat la Universitat Popular per fomentar la cultura, les ciències, els coneixements que ens milloren com a persones. Gràcies perquè allò que ha prosperat la humanitat no és només el fet de tenir cobertes les necessitats bàsiques, sinó totes les activitats que omplen el temps de les persones i els atorguen vida interior. Gràcies per fomentar la nostra cultura i donar dignitat a aquest mirada i a nosaltres, que per cert han sigut ben prolífics al llarg dels segles a la nostra ciutat i a la nostra ciutat. Sabem per cert que nosaltres, les artesanes de la Norma de Roser, tindrem continuïtat al llarg dels segles i això ens omple de satisfacció. La mateixa satisfacció que segurament us omple de cor en aquests moments, senyor Duc, senyora Duquesa, senyores autoritats, duran en l'ànima farcida de Lourdes de Roser. Ara a continuació les diré unes paraules de la senyora Paula. Bon dia a totes i tots i benvinguts sigui aquesta magnífic partidari del Palau. Avui està especialment bonic perquè en la vostra presència recreem l'esplendor d'aquest palau del segle XVI, la casa natal de Sant Francesc Borja. Som el que som perquè som capaços de recordar el que hem sigut i sempre és un valor importantíssim la nostra pròpia memòria. Gandia sempre ha sigut una gran ciutat, abans de sigut un gran local. I en aquesta celebració del 5è centenari del naixement de Francesc Borja hem volgut que tota la societat coneguera i reconeguera a Francesc Borja en els seus distintes vessants, l'espiritual, la cívica, la històrica i la cultural, i a totes les persones, les expressions que han tingut dels ciutadans de la baronia de Xàtiva siguen benvinguts a aquesta la nostra casa. I ara, en aquest vídeo, sí que m'agrada que el senyor Duc, que està en sa casa, que estem en sa casa, molts dirigien algunes paraules i ells digueren com és ser tinguent este camp tan ben adaptat a tots vostès. Volia fer un salut però ja l'he notat, perquè he vist que ja se'n volia usar de companyia vostra. Enhorabona, sí, i animar sí, a que se'n digui el que Ara en aquest moment parlarà. Jo, Francesc Borja Aragó, guardo de Gandia, tinc el gran honor d'estar avui així a la meva esposa, la duquesa de Honor de Castro, assistint a aquest meravellós encontre de mujeres que fa que el nostre palau, el Palau Ducal de Gandia, estigui avui meravellosament engalanat a la vostra presència. Sols, felicitar-vos per aquest meravellós encontre, perquè la meravellosa tasca que hem vist el temps passat
de les diferents taules i desitjar-vos els millors dels èxits en aquest i en els següents encontres. Moltíssimes gràcies per la vostra presència i moltíssimes gràcies per haver-nos convidat a gaudir d'esta festa. Enhorabona per aquesta meravella que avui presenciem. Realment, jo crec que el que serà més content i estar i la riquesa de voler-vos a vosaltres que volen els 300 soldats que ocupaven este pati d'armes. Que continuem i que ojalà tinguem un grau clar en este palau. Enhorabona i gràcies per venir. Lo prometí que el presidente de cumplir. Clar. Perquè si ho fa l'alcalde no pot dir que no l'home a fer el numeret. Moltes gràcies i això fa bé perquè nosaltres sabem que la companyia també va entrar en el noviciat. La boda que vam posar va ser el duc. Mira. I feien aquesta espècie una persona